Estos premis representen un reconeixement a l'esforç i al treball ben fet, una manera de motivar a la gent d'esta terra i fer que uno se senta orgullós de ser de Castelló i portar el nom de la seva província i donar a conèixer els seus productes per arreu del món. Som una terra en la qual ens basem molt en els nostres productes, els aliments que tenim així són molt bons. A mi m'agrada menjar bé i sí que alguna vegada que viatge fora sí que tira un poquet a faltar els productes que puguem tindre així en la província, que crec que en aquest sentit també tenim coses molt bones. El punt fort que jo trobo en la província de Castelló és que n'hi ha un equilibri prou bo entre el que és el sector serveis, el sector servicis, el que és la indústria i el que és l'agricultura. Crec que el nivell és prou competitiu en els tres i això sempre és positiu per a una regió. I des d'un punt de vista de futur també diria que un dels nostres principis és el manteniment, el sentiment de pertinença a la província de Castelló i mantindre el que és el negoci i la creació de riquesa en la província de Castelló. Mai ens han plantejat el poder fabricar o deslocalitzar l'empresa. La comunitat gitana té un sentiment de sentir-se castelloneros, inclús m'atreviria a dir exageradament. Els gitanos de Castelló se senten completament integrats i hi ha una integració estupenda. Crec que tenim una terra increïble. Tenim una costa i un interior que és privilegiat. Crec que tenim una gent molt vàlida, treballadors, però sempre tenim un puesto per una miqueta de festeta. Som propers i també tenim orgull de ser castelloneros. Ens agrada Castelló i ens agrada ser de Castelló, que això és una cosa molt bonica.